El proper mes de març durem a terme el primer Congrés Professional d'Artesania adreçat específicament al sector artesà català. Volem que sigui un espai de reflexió i debat on compartir estratègies, idees i projectes de futur. I és precisament pensant en el futur que hem de cuidar i posar en valor l'artesania. Altrament, perderíem un dels valors afegits, una part essencial de la riquesa del nostre país.